Elda, la ciutat industrial del calçat, és la capital de la comarca del Vinalopó mitjà. El dinamisme d'Elda ha influït també en la vida del seu castell, que des de la ruïna quasi total s'ha anat recuperant i realçant. Alçat en un monticle sobre la vora esquerra del Vinalopó, el castell d'Elda té l'origen per les seues característiques d'edificació en l'època musulmana tardana. D'eixa etapa queden restes de la muralla de Tàpia, de les 9 cubs que la delimitaven, així com d'una de les torres circulars que flanquejaven l'accés principal a la fortalesa. El castell-palau d'Elda mereix ser tingut molt en compte en atenció a la seva alta densitat històrica. Va ser testimoni de fets tan transcendentals com la sublevació dels mudèjars del Regne de Múrcia i dels canvis de fronteres en virtut dels quals estos quedarien sota el control de la Corona d'Aragó. Van passar així a formar part del Regne de València. D'esta època arranca el període d'esplendor d'una fortalesa a la qual successives obres i reformes acabarien donant-li l'aspecte d'alcàsser renaixentista. Això s'explica per la puixança dels seus poderosos i il·lustres senyors, els comtes d'Elda. La guerra de successió donaria un gir transcendental a la història de l'edifici. Els habitants d'Elda, que s'havien sumat a la causa del futur Felip V, van assaltar el castell-palau i hi van causar els primers danys. El castell iniciaria així una etapa de llarg declivi. Venut a mitjans segle XIX, va acabar servint de pedrera local fins que, a partir dels anys 80 del segle passat, s'acometeren les primeres obres de rehabilitació i realçament que perduren a hores d'ara. Es poden apreciar amb tot les estructures bàsiques de l'edifici i les seues dependències principals, els salons, l'aljub i les estances per al servici, entre d'altres estructures. Qui opte per conèixer més detalls de la interessant història d'Elda pot acostar-se al seu museu arqueològic o al seu museu del calçat, que relata al visitant la primerenca pulsió industrial d'una ciutat en què paraules com esforç, innovació, tecnologia i disseny ressonen en l'ambient amb naturalitat.